Edèn, jardí d'Adam, de color groc, verd clar i els tons calents de la tendresa. Amors en una platja sense límit, animals voladors amb transparències d'un àngel que cavalca sobre el blau. Les aigües de l'estany, els fruits vermells, triomf del mite d'Eva. Jardí d'Adam, ocellots i mol·luscs, construccions per acollir l'amor, Eves i Adams enjogassats en totes les fantasies blanques que combinen suavitats i formes de carícies. El suc melós, mossegat, de cireres i de maduixes, suc agrapats de raïms i de magranes, enganxifós, untat de sucre, dolç. Entre un vernís translúcid, Eva cull la poma més vermella i el sentit de tots els moviments es converteix en festa de la llum i els cossos nus que busquen el ple. La mà i el pèl, les còpules en grup, mig protegits per la bombolla amb nervis, entaforats dintre closques de musclo, a llums del porc, el camell, la pantera, el bou i el peix, el cèrvol i el cavall, mentre a la nau el blanc i el negre juguen i la metamorfosi barreja els corns, les ales i les cues amb els humans i els animals salvatges. Tothom feliç, imperi de l'andrògin, carnaval pur, sense esma de pecat. L'aigua i el bosc preserven de la ira, miríades d'espurnes mudes formen la música i la dansa. Mereixíem el càstig o la vida. Ens correspon la serpent i el gripau, el viatge nefant a les tenebres, només pel so dolç de la cornamusa. Si no reveig els arbres del jardí i resto nu amb la mà travessada, visca l'amor d'Adam, visca l'amor untat amb greix d'incendi, visca el desig, l'acoblament, el sol, visca el jardí de les fruites vermelles.